hemos estado mucho tiempo preparando este momento y me ha parecido algo súper positivo y que sirve para concienciar a los jóvenes sobre la violencia de género. Es algo que me parece súper bueno que se haga y nos lo hemos pasado muy bien. Yo elijo cómo me visto y con quién me desvisto. Con Rosa Cuartero, ella es educadora municipal del Ayuntamiento. Estamos viviendo una jornada de reivindicación festiva. ¿Qué es lo que estamos viviendo en este momento, Rosa, a golpe de batucada? Estem gaudint i commemorant i donant veu al dia 25 de novembre, dia de l'eliminació de la violència contra les dones. Estem fent-lo amb pràcticament totes les criatures dels centres de secundària del municipi, que tenen molt a dir, que tenen molt a fer per a canviar realitats, per a caminar cap a aquest món més igualitari que necessitem. I la forma de fer-lo és a través de tallers de sensibilització, parlant molt d'aquestes coses, visibilitzant, i avui és el moment d'alçar la veu, cridar, eixir al carrer, que se'ns veja a fer-lo per a aquesta commemoració. Demà, dia 24, també així a la plaça de l'Ajuntament tindrem un minut de silenci i un performance per a aquestes reivindicacions i convidem a tot el món també el dia 25 a la plaça de l'Ajuntament de València. Per tant, això és un no parar, això les ha començat i estem en moment d'igualtat. Moment d'igualtat i ni una menys, ni una més, totes vives. Exactament, i esa és la qüestió. La igualtat serà el camí per arribar a aquest punt, ni una més, ni una menys, a totes aquestes coses que no es tenen que quedar a soles en teoria i en paraules, que té que ser una acció i una realitat d'ací a no res.